Perquè hi ha persones que no ho veuen bé, o fins i tot els costa molt demanar ajuda. No es deixen ajudar. Per què passa això, Francesc? Doncs perquè mos sembla... és bo o dolent? Doncs és. A vegades bo o dolent dependrà de la circumstància, dependrà de com ho visqui cadascú de nosaltres, però aquestes situacions les hem d'aprendre a superar. Fixa't, l'altre dia agafava frases, que no són inventades, són frases reals, ara us les explicaré, que eren d'uns pares que li deien al seu fill que tenia un amic que tenia un problema, aquest amic, i el seu fill deia, doncs avui no vindré perquè me n'he d'anar amb el Joan que li està passant una cosa, no? I la mare li diu, escolta, preocupa't de tu i deixa estar els altres. Els altres no importen, fes-ho per tu. L'important en aquesta vida ets tu, primer tu i després els altres. Aquestes eren amb una conversa més llarga, I les frases eren absolutament amb tota l'estimació del món, i la mare ho deia amb certa angoixa perquè es preocupava pel seu fill, perquè tenia la por aquesta de, a veure si ajudant a l'altre el que acabarà relliscant ets tu. I aquest risc hi és, però també si som capaços de no relliscar i quan ajudem a l'altre fer-ho bé, la nostra autoestima s'incrementa de tal manera que ens sentim millors persones i ens sentim, diguem-ne, formant part d'un equip que la cosa permet funcionar encara millor. El que passa que moltes vegades aquelles persones que tenen aquesta predisposició a ajudar els demés són preses per la part del grup, sobretot en nois, noies joves, des d'un punt de vista com dient sí, ja veuràs, demana-li aquest que t'ho farà, que no li costa res. Les coses costen i és un esforç i no deixa de ser, deixa de fer coses teves per dedicar-te als altres. Clar, però no s'acaba de valorar. No s'acaba de valorar perquè hi ha persones que tenen una tendència natural a ajudar. Llavors, quan tu detectes algun amic, algun company que té aquesta tendència, acostumes a aprofitar-te'n, això que tu deies, no? Va, li dic a aquest que segur que m'ho farà. I després no veiem que aquesta persona també està fent un esforç per ajudar-nos, que està deixant de fer potser la seva feina per ajudar-nos a fer la nostra, i després la tindrà acumulada. I això és on realment hem de vigilar. Perquè cremem a la persona que ens ajude, i quan nosaltres hem d'ajudar, a vegades pensem, no seré jo el babau ara, que deixa de fer la meva feina per fer la feina de l'altre quan sé que se'm quedarà acumulada. O que no se m'apreciarà. O que no se m'apreciarà o no se'm valorarà. O no se'm valorarà. Penseu que quan nosaltres estem ajudant amb una altra persona, el primer que fem, i això és fonamental, és gestionar emocions. Fixeu-vos, una cosa que forma part de la intel·ligència emocional, a vegades n'hem parlat. Però jo quan, per exemple, la Mariví em demana a mi ajuda i jo em poso a ajudar-la, el primer que faig és compartir amb ella un grapat d'emocions, de sensacions. Perquè segurament ella està angoixada, ella està patint, amb ella li està passant alguna situació a la vida que l'està superant. I jo em puc convertir en aquest element que l'ajuda a que la seva vida sigui millor. D'alguna manera la Mariví m'ho acabarà gratificant. No cal que sigui en un aspecte material, També hem d'aprendre que la gratificació a vegades és simplement donar les gràcies. Però aquest compartir, aquest ser els dos els que estem superant una situació difícil, el que ens ajuda és a ser més intel·ligents emocionalment parlant. I el que ens ajuda també és a ser més feliços. Fixeu-vos que també quan ajudem a una altra persona el que fem és superar el nostre egocentrisme. I això els que tenim fills d'una determinada edat ho patim bastant. Sabeu que els nens i les nenes en una determinada edat diem que són molt egocèntrics. Què volem dir quan diem que són molt egocèntrics? T'ho pregunto o ho dic? Perquè després no t'enfadis amb mi. No, a veure, que se creuen que és el centre del món i que tot es ha de parar i perquè demanen una cosa. Exacte, i tot és seu. El meu pare, la meva mare, el meu cotxe, el meu llit, la meva casa. Bé, jo sempre dic que ets el meu amic. Però he de dir que ho he de compartir amb moltíssima gent. Exacte. Però ser egocèntric és aquest no saber compartir. És a dir, tot és teu. Tu ets el centre de tot i tot és teu. Quan aprenem a ajudar amb una altra persona, quan entrem en aquesta relació mútua de cooperació, el que fem és superar el nostre egocentrisme. I compte, perquè si un nen o una nena d'una determinada edat és egocèntric, no és preocupant. Però quan un adult de la nostra edat és egocèntric, sí que és preocupant. I com es nota això? Doncs es nota quan veuràs fins i tot... Mira, una cosa molt curiosa, Jo treballo en una empresa en la que ens donen el material, vull dir, jo no he de posar el material d'escriptori, per exemple, i un dia ho comentàvem, hi ha persones que quan necessiten un boli s'hi posen l'etiqueta amb el seu nom. Però és que aquell boli no és seu, és de l'empresa que te l'ha deixat perquè treballis. A l'ordenador el tenen, diguem-ne, amb una sèrie de condicions molt seves, no? Dius, home, no és teu, és de l'empresa, això. Això denota que aquest egocentrisme està funcionant, no? O persones que quan expliquen assoliments que ha fet la seva empresa, parlen des del jo, no des del nosaltres.
A vegades un dependent d'alguna botiga o una dependenta et diu, sí, és que d'això no en tinc, ja t'ho demanaré. És que això m'arriba com si aquella botiga fos seva i en realitat és un treballador d'aquella empresa. Això són demostracions que aquest egocentrisme està encara molt arrelat. Hem d'aprendre a parlar del nosaltres. Nosaltres, com a empresa, estem assolint una sèrie de coses. A la botiga ja t'ho demanarem, això, a veure si ho podem tindre. A vegades la gestió l'hauràs de fer tu, però és molt bonic parlar com a nosaltres. Perquè això és el primer pas per començar a superar aquest egocentrisme. Deixar de ser egocèntrics, ara diré una altra frase bonica, és mirar la vida des dels ulls d'un altre. I això és molt interessant. Clar, depèn dels ulls. Depèn dels ulls, però també saber respectar les diferents mirades és important. Hi ha coses que no les hem de tolerar, hi ha coses que hem de ser molt taxatius i hem de ser bastant intensos, no? De dir, no, això no és així. Però hi ha d'altres coses que hem de saber flexibilitzar. En aquests moments una competència laboral és que ens demanen que siguem flexibles i adaptables. Doncs aquest exercici d'ajudar amb un altre ens ajuda a començar a ser flexibles i adaptables, perquè aprenem a mirar amb uns ulls diferents que són els nostres. Què et sembla? Clar que això se pot aplicar en tot. En tot. I a la família, eh? I sobretot el millor de tot això és que quan anem ajudant amb un altre, incrementem la nostra autoestima. Per exemple, quan el nostre fill o la nostra filla fa deures, és superfonamental que l'ajudem. És un acte tan gairebé... Ajudar, no fer, eh? Ajudar, compartir. A vegades estar al seu costat. A vegades fins i tot estar al seu costat llegint el diari, però estant allà. Això ja és ajudar. Perquè sabem que és una tasca feixuga. En alguns casos els hi suposa certa angoixa. Ui, i els pares. I els pares. Que hi ha vegades que... Doni-do, eh? Però compartir aquesta angoixa, compartir aquest moment, és aquest aprendre a superar l'egocentrisme, no? És a dir, és una tasca dels dos, tu pateixes, jo pateixo, si sumem, patim menys. Clar, i després està, a la mesura que es va creixent, i si això no està solucionat o està massa interioritzat, que creiem que el nostre sempre és molt més important que el dels altres.